presentació, tothom es català des de la vessant més parlamentària. Una petita introducció quant a la seva trajectòria professional, indicar que és llicenciat en dret des de l'any 85 per la Universitat Autònoma de Barcelona. Des de l'any 86 és col·legiat exercent a l'Il·lustre Col·legi d'Advocats d'aquí de Tarragona i tota la seva carrera professional s'ha desenvolupat en l'àmbit de l'exercici lliure de l'advocacia, formant part de Campdepadrós Pedrós i Astoria, que té una trajectòria de més de 50 anys. Ha format part de les comissions de mediació i deontologia professional i de la llengua catalana de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats d'aquí de Tarragona i també ha format part de la Comissió de la Llengua del Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya. És professor de l'UB de postgrau de director de centres educatius i ha format part de la Junta Electoral de la Plataforma de Tarragona, del dret a decidir. Igualment, forma part del Secretariat Nacional de Juristes per la Independència de l'ANC i actualment és membre de la Mesa del Parlament de Catalunya ocupant el càrrec de secretari. Moltes gràcies. Gràcies per la presentació. Em permets una esmena. T'has deixat el càrrec més important, que és cap de pinyes de la Colla Jove de Tarragona. Jo voldria en primer lloc, i la doctora Barcelona n'ha fet esment, jo voldria en primer lloc demanar un aplaudiment específic precisament pels anteriors membres de la Mesa del Parlament que hi van declarar davant del Tribunal Suprem, en Joan Josep Noet, l'Anna Simó, en Lluís Corbines, en Lluís Guinó i la Ramona Barrufet i la molt honorable presidenta del Parlament, Carme Forcadell, que és a la presó exactament pel mateix motiu que els altres van declarar. De la Sala Penal del Tribunal Suprem per haver impedit en concret les investidures del Jordi Sánchez per dues vegades i del Jordi Turull una vegada, precisament vulnerant drets fonamentals no ja ells personalment sinó al Parlament. I en aquest sentit, si us volia fer una repassada, perquè és important veure el contingut, els fonaments, els arguments que fa servir l'instructor, el prevaricador, presumptament, Llarena, per denegar-los quelcom tan elemental que en feia referència també a l'autora Barceló, que és senzillament el permís, em centraré estrictament en el permís penitenciari per acudir a la seva sessió d'investidura. No entraré en el que és ja la petició d'excarceració que fan les seves defenses, això el Jaume ho coneix abastament, que és injustificat que estiguin en presó preventiva, tampoc entrarem en la fonamentació totalment inexistent del delicte rebel·lió, sinó estrictament en quins arguments es fan servir per impedir a uns càrrecs electes que gaudeixen de la totalitat dels seus drets polítics, d'assistir a la seva sessió d'investidura i per quin motiu
Considerem fonamentat doncs, que això pot ser constitutiu indiciàriament de delictes per part dels magistrats de la Sala Penal del Tribunal Suprem. Hi ha una primera... Això va funcionar de la següent manera, ja ho coneixeu. Un cop constituït el Parlament, després que baixen els grups, en funció dels diputats que tenen, i el president del Parlament fa una ronda de contactes entre tots els grups doncs, per determinar a veure quin candidat pot tenir la majoria parlamentària per ser investit. Bé, en fruit d'aquestes, primerament ja sabeu que va ser el president Puigdemont, però centrem doncs, que va haver una primera proposta de que fos en Jordi Sánchez. Llavors, en Jordi Sánchez demana específicament doncs, a l'instructor doncs, el permís penitenciari estrictament per acudir al dia de la investidura. I ho fonamenta el seu advocat molt encertadament en un precedent que hi havia de la tarda, Ioldi, que el seu dia doncs, també va ser candidat a la investidura i el TCJ de Navarra li va donar permís per acudir a la seva sessió d'investidura. I llavors veiem com el jutge Llarena diu que efectivament en cas de... I em permetreu que us llegim trossos de les interlocutòries perquè és bo sentir-ho amb el llenguatge i la idea que hi ha darrere. Doncs diu, bueno, efectivament, doncs sí que hi havia el precedent aquest de l'Ioldi, però al cap i a la fi, malgrat l'aparent similitud, segons ell, dels casos, al cap i a la fi, el cas del senyor Ioldi únicament pertanyia a una banda armada i estava acusat de pertenència a banda armada i dipòsit d'armes. El fi només estava acusat d'això. I en canvi hi ha facultats i drets de major rellevància per protegir que no pas el de la vida. I per tant, considera que no són casos en absolut anàlegs perquè considera que el que és ordenament constitucional preval per sobre del dret a la vida i considera que, per tant, és molt més perillós deixar anar la investidura del Jordi Sánchez que no pas a una tarda. Considera, evidentment, que en cas de que fos investit, que clar, no s'acaba amb la sessió d'investidures, i només és investit, vol dir que aquest senyor no es accediria, com té dret, al seu càrrec, i que, per tant, hi hauria un risc de reiteració delictiva. I llavors, per què considera que hi ha risc de reiteració delictiva d'en Jordi Sánchez? Doncs, és que resulta que hi ha sectors de la societat catalana que defensen explícitament aconseguir la independència de Catalunya. Va. I a més, no en té prou amb això, que és l'escenari general, sinó que a més diu que el senyor Jordi Sánchez específicament per continuar perpetrant els delictes del que l'acusa, s'ha integrat en una candidatura que s'ha presentat en unes eleccions amb el pla de continuar aquesta reiteració delictiva, una candidatura a la qual, com és públic i notori, pertany. Per tant, segons la consideració del jutge instructor Llarena, jo doncs, soc també ja directament un presumpte delinqüent i així tots i cadascun dels membres de Junts per Catalunya. Fins i tot, a la vista d'aquestes afirmacions, que a més es reiteren les interlocutòries, un dia a la mesa fins i tot ja vam llegir la interlocutòria, i vaig demanar als famosos ja lletrats del Parlament ja que ens diguessin si valia la pena que per part de Junts per Catalunya presentés algun altre candidat, perquè si tots eren considerats delinqüents, doncs ja no valia la pena que presentessin ningú més, i no, els lletrats, i mira que no sempre coincidim, van fer pràcticament mai, doncs van dir que tots els actuals diputats de Junts per Catalunya, inclòs Jordi Sánchez, inclòs Carles Puigdemont, inclòs Jordi Turull, doncs gaudien de la totalitat dels seus drets polítics i que no hi havia cap impediment ni per ser proposats per una investidura ni per ser votats per una investidura. Doncs, A més, detecten ell el que hi ha en aquestes interlocutòries, també ho veureu, són moltes valoracions estrictament subjectives del jutge instructor i detecta que ell té, el Jordi Sánchez té una determinació obcecada amb el seu projecte polític i per tant també hi ha el risc de que si el deixa venir
es pugui produir un violento estallido social. És a dir, per si de cas, malgrat doncs, els seus drets polítics, els drets polítics, evidentment, de tots els diputats que el puguin votar, o de tots els diputats que es puguin abstenir, o de tots els diputats que puguin votar en contra, malgrat els drets polítics de tota la ciutadania que ha concorregut a les eleccions o davant del risc d'aquest estallador social, es considera que és millor no donar-li el permís penitenciari. Bé, després de perpetrar aquesta primera interlocutòria, aquí hi va haver un èxit internacional. Hi va haver un èxit internacional, els advocats internacionals que van aconseguir quelcom que no és fàcil, no és gens fàcil, és difícil. Es va presentar el cas davant del Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides a Ginebra i es va aconseguir l'admissió a tràmit de la demanda del Jordi Sánchez de la conculcació dels seus drets polítics, i amb aquesta admissió a tràmit es va aconseguir el que se'n diu unes mesures cautelars, unes mesures cautelars que no eren genèriques, no eren específiques per la investidura, però que posaven clarament que naturalment instaven a tots els poders de l'estat espanyol a respectar els drets polítics del Jordi Sánchez. Bé, davant d'aconseguir aquestes mesures cautelars, el que es va optar és, bueno, evidentment aquestes mesures no existien quan se'l va proposar per primera vegada, llavors evidentment es torna doncs, a proposar en base a aquestes mesures i al·legant aquestes mesures, doncs, de nou el permís penitenciari per anar, insisteixo, només a la sessió d'investidura. I aquí és on ja continuo argumentant per què no fa cas d'aquestes mesures cautelars. Doncs aprofundeix en aquella argumentació de que per sobre dels drets polítics de la ciutadania, dels diputats, dels diputats en concret a ser investit, de l'autonomia del Parlament, per sobre d'aquests drets polítics hi ha també la garantia que aquesta representació ciutadana se ejerza de forma constitucionalmente adecuada. Y por tanto, hay unos derechos políticos del resto de la comunidad que son dignos de protección preferente. Es decir, en definitiva, no deja venir clarísimamente porque no pugui defensar las seves ideas políticas, porque la candidatura de delincuentes no está integrada, no pugui continuar la seva defensa de les seves idees polítiques. Recordem en aquest sentit que totes les candidatures que es presenten, els programes es validen, es presenten legalment, els candidats que figuren les llistes es presenten legalment, les idees que s'han permès presentar, i per tant, des d'aquest punt de vista, no s'entén aquesta contumàcia, fent servir el seu llenguatge, en considerar que determinades candidatures, perquè defensen determinades idees, per tant, determinades idees, determinats projectes polítics, doncs, constitueixen i ha de per si delicte. Per tant, per preservar aquest ordre constitucional, perfectament això passa per sobre, doncs, de preservar els drets, en aquest cas, d'un càrrec electe i dels que l'han votat. Que, a més, és totalment contradictori. Totalment contradictori amb el fet de que, i la prova aquí, la doctora Barceló ho podria explicar moltíssim més bé, però la Constitució espanyola és, ho sorprendrà, però és hipotèticament i legalment reformable. I per tant, no és inconstitucional en absolut que hi hagi projectes polítics que pretenguin una cosa diferent del que posa la Constitució espanyola. Doncs això, que és legalment i constitucionalment així, és considerat delictiu precisament pel jutge instructor. Però en aquest cas, l'home se'ns explica més i analitza més bé aquesta reiteració delictiva que faria el Jordi Sánchez a través, bufa tu, a través del seu grup polític, però aquest és bon, a través del seu grup polític, aquesta reiteració delictiva, com continuaria aquest pla delictiu? Aquest pla delictiu està, es veu, l'home ho va descobrir, s'ha descobert explicitat en el seu llibre blanc. En el llibre blanc de la Transició Nacional, ho recordareu, totalment clandestí, realment ningú no sabia que existia. I continua penjat a les pàgines web. Ell diu, allí veure com continuarà aquesta reiteració delictiva, aquest pla delictiu del Jordi Sánchez. Doncs diu que es farà mitjançant dues armes.
armes. Òbviament, dues armes pitjors que les que feia servir l'Etarra i Obre. La primera és intentar forçar una negociació. Ojo! Ara us heu quedat esperats. I la segona, i forçar aquesta negociació mitjançant una societat civil mobilitzada, és a dir, vosaltres. Per tant, formeu part del pla de l'Etarra. Ens hem acabat trobant també, doncs, anant ja al final, aquestes interlocutòries van ser recorregudes i amb la resolució que fa ja la sala d'apel·lació del Tribunal Suprem, doncs ja diu clarament quins són els béns jurídics, però això s'ha de dir en castellà, si no, no s'entén bé. Principios y bienes jurídicos primordiales de ordenamiento jurídico que són els que protegeix davant d'aquests delinqüents. Soberanía nacional y unidad de la nación española. Llavors, per quin és el fonament, i que acabo de per quin motiu la mesa del Parlament adoptem una decisió tan seriosa, i greu, com és decidir interposar una acció criminal en contra del jutge instructor, no només del jutge instructor, sinó de tots els magistrats de la sala penal del Tribunal Suprem. Doncs és senzillament que considerem que es produeix, presumptament, un delicte d'ingerència, d'interferència i de vulneració de la inviolabilitat d'una càmera parlamentària. L'enfocament de l'acció del Parlament és precisament la defensa de l'autonomia del Parlament, de la separació de poders, que és el fonament de l'Estat de Dret, de les prerrogatives del president del Parlament, de designar a qui ell creu convenient, perquè té la majoria parlamentària per ser investit president, i precisament dels drets, no només del diputat, la defensa del diputat és particular d'ell, no és competència del Parlament la defensa del diputat, però sí, el Parlament té competència per defensar els drets de la totalitat dels diputats, els que votarien en qualsevol sentit. I a través de defensar els drets de la totalitat dels diputats, el que defensa és els drets de la totalitat del cos electoral que ha conformat una majoria parlamentària, que és el que ha permès que finalment el president del Parlament designi a qui té la majoria per ser investit. Precisament per aquesta interferència en la separació de poders, aquesta vulneració de la separació de poders, que en definitiva és l'autèntic fonament de l'Estat de Dret, és el motiu doncs, que la mesa del Parlament va acordar la interposició d'aquesta acció penal. Moltes gràcies. Gracias.